Semana, millor. Si no, d'ací 4 anys, perquè hem vingut per a quedar-nos. I ens sentim molt ben acompanyats per tota la gent que ha decidit construir amb nosaltres un projecte que va molt més enllà de la suma de 3 partits. Perquè hem anat vertebrant molts compromisos municipals amb ciutadans i, per tant, jo vull agrair així públicament el compromís que ha assumit Manolo Alcaraz de donar el seu pas valent a favor de Compromís. Moltes gràcies, Manolo. I escolteu, anem a fer una, estem fent una política en positiu, crítica però amb propostes per a governar de forma positiva i en solucions, sense sectarismes. Si esta ciutat no haguera tingut tant de sectarisme des de les esquerres, ara estarien governant les forces progressistes de la ciutat d'Alacant. I això ho hem de recordar així. I Toni Arques hauria sigut regidor de la ciutat d'Alacant, que s'ho mereixia, per treball i per dedicació. Eixe sectarisme ens ha portat al desastre. Però mireu, nosaltres no farem el que va fer de Telvina, que a la primera de canvi se'n va anar. Qui se'n recorda de Telvina? Nosaltres estem així, lluitant perquè participem d'un projecte polític. No hem vingut a la política per a forrar-nos, no. No hem vingut a la política per a servir-nos. Hem vingut a la política, com ha dit molt bé Juana, per a servir, per a ajudar, per a escoltar, per a empoderar els ciutadans i fer la política diferent. Què està en joc en estos mesos? On teniu la partida? ¿Os recordeu del botanito de aquí? Minuto resultado. Si sou un poc més majorets. Minuto resultado. On teniu la partida? La partida està molt ben situada. Ja no es para ni Déu. En una setmana hem passat del 1,7 al 4,4. Si això dona molt, doncs sí. Ja no es poden ocultar. Vos diré per què. Perquè les realitats són les que són. I les realitats és que Compromís, amb una força important, ha vertebrat 290 candidatures en totes les nostres comarques i pobles. I així vos he d'agrair a alguns candidats, Antonio Poveda d'Elda, que és el Compromiso por Elda, Víctor... 290 candidatures és, sense cap paracaigudista, sense cap llista fantasma, 10.000 persones, líders d'opinió, líders que s'han fajat en mil coses, en l'esport, en la cultura, en l'economia, treballadors, persones que han assumit un compromís i que ven llistes o bé en campanya de 10.000 persones treballant per impulsar el nostre projecte. Això és una força indestructible, això és una realitat. I per tant, ja no saben què fer per amagar-nos. Però mireu, fins i tot tenies enquestes un poc així trucades, hi ha una dada molt important. I és que, per exemple, en la ciutat de València n'hi ha 30.000 persones, el 5%, que volen que Joan Ribó siga l'alcalde de la ciutat de València. Això és impressionant!